arribat a les meves orelles que en Àngel Aguiló s'ha autoproclamat president de tots els mallorquins. Jo aquí tinc qualque cosa que dir, perquè qualcú ha fet tant de mèrits o més que ell. Sobretot un home que du capell, ulleres, barba, toca guitarra i canta. Tomeu, per favor, no me fotis, no me comencis ara tu una campanya. Què vol que te digui? Jo penso que el president de tots els mallorquins, com a mínim, ha de cantar. I cantar bé. I tu, què? Com? Que si sé cantar? Nina, quan et vaig conèixer canviar tot. Calla un poquet i a tu te diré així com realment s'ha de cantar. Escolta. Nina, quan et vaig conèixer canviar tot, vaig venir cap a tu en lo meu millor, ben suau dins jo. Era un sentiment nou. Tu me fas coses que jo no sé explicar. Em farà molt fort que no sent mal cada cop del meu cor. És un sentiment nou. Escolta, Tomeu, això és joc brut. Mira, feim una cosa. Jo president i tu lo que toca. President d'honor. Mira, m'agrada. M'agrada tant que he decidit fer tot un trosset d'una cançó meva que se diu RDI Comunitat d'Esplà. Som 80 mallorquins, no en toqueu la collonera, mantenim en mig país i volem omplir el butxer. Teniu-me un pot d'arment, perquè això ja està aquí crema, o posaré de president. En Àngel Aguiló, en Àngel, espolsa't aquesta.